Jo sóc el Cai Felip, CEO de Union Avatars, i a Union Avatars bàsicament el que fem és un motor de generació d'avatars realistes on els servim a diferents empreses de desenvolupament de plataformes 3D o videojocs. L'empresa va néixer el 2020, ens vam registrar. Som de Barcelona, vam començar a treballar en remot, perquè també vam néixer una mica en pandèmia, però després sempre hem estat aquí a Barcelona activa. Nosaltres vam plantejar-nos demanar el préstec participatiu a finals del 2021 i inicis del 2022, que va ser quan vam començar amb el procés, l'any passat, i va ser una mica també per poder accedir a formes de finançament alternatives que potser no tinguessin tant impacte en la gestió política de l'empresa com amb inversors privats i també recórrer a altres vies de finançament. Doncs nosaltres ja feia un temps que teníem relació amb l'ISEC, sobretot, a nivell d'indústria cultural, de diferents iniciatives relacionades amb cultura, perquè al final també els avatars es fan servir en entorns immersius o 3D relacionats amb cultura, i ens vam assabentar d'aquest préstec i llavors va ser quan vam decidir aplicar. Aquest préstec, juntament amb una altra inversió que vam rebre, ens va ajudar a créixer a nivell d'equip i accelerar tot el procés del producte, de desenvolupament i sobretot d'arribar al mercat cap als clients. Tota la gestió, tota la conversació, totes les comunicacions que hem tingut han sigut molt més pròximes. Crec que sí que és important també totes les portes que ens han anat obrint el fet de treballar amb l'ISEC o amb l'ICF per aquest préstec. La idea de cara a l'any que ve és segurament llançar també al mercat americà, i també l'any que ve jo crec que és l'any ja d'acabar de consolidar una mica quin és el nostre mercat, quin és el nostre model de negoci i poder escalar molt més ràpid.